Electro Muscle Power és l'últim crit en gimnàsia passiva. Només 5 minuts al dia i podràs gaudir del cos d'un atleta olímpic sense haver de segrestar o matar-ne un. Hola! Em dic Pietro. Abans jo no tenia amics. Era dèbil i no gaire intel·ligent. Ara continuo sense amics perquè em musculo a casa meva. Continuo sent poc intel·ligent, però em sento feliç perquè sé que puc sortir al carrer i destruir la cara de qualsevol. Electro Muscle Power es connecta a la xarxa de 220 volts i amb la seva extraordinària tecnologia els transforma en impulsos elèctrics que treballen als teus músculs. El pots portar allà on vulguis, ja que el seu atractiu disseny recorda les faixes que portaven les nostres àvies i també els primers avis homosexuals. Pietro, però on vas així, home? Estàs ridícul! Ah, mi cara! Electro Muscle Power és eficaç, econòmic i en determinades però infreqüents ocasions, letal. Consulti les instruccions, no manipular en companyia d'animals tropicals o en zel. I recorda, es pot aplicar a la part del cos que tu vulguis. Pietro, oh, Déu sant, però què t'ha passat a la cara? Déu meu, què t'ha passat? Me l'he musculat! Ai!